Miopia, nom femení. La miopia és un problema dels ulls que fa que no puguis veure bé els objectes de llum. Quan tens miopia, has d'anar a l'oculista i et dirà que has de portar ulleres per a veure-hi bé. De vegades, la miopia es pot corregir amb una operació i llavors no cal portar ulleres. Moc, nom masculí. Normalment es fa servir en plural. Mocs. Els mocs són una substància líquida espessa i enganxosa que surt del nas de totes les persones. Normalment són de color verd, però a vegades també són grocs o transparents. Poden sortir quan les persones estan constipades, engripades o tenen alguna al·lèrgia. Els mocs no deixen respirar bé, per això ens hem de mocar. Mol·lusc, nom masculí. Un mol·lusc és un granet molt petit, tou i rodó, que surt a la pell i que normalment apareix als peus, a les cames i als braços. Quan et surten mol·luscos has d'anar al dermatòleg perquè et doni una crema o perquè te'ls tregui. Els mol·luscos són contagiosos i apareixen quan la nostra pell toca la pell d'una altra persona que en té o algun objecte infectat. Per això, molt sovint els agafem a la piscina, on tothom va descalç. Morat, nom masculí. És una de les maneres populars que tenim per dir hematoma, pel color que té la pell durant uns dies després de fer-te un cop. Mort, nom femení. La mort és quan s'acaba la vida. Tots els éssers vius ens morim, els humans, els animals i les plantes. Quan et mors, el cor se't para i no respires. Les persones ens podem morir per motius diferents, com ara de vells, per malaltia, perquè tenim un accident greu o perquè ens maten. Nom masculí. Un mort és una persona que ha deixat de viure. Nefròleg, nefròloga, nom masculí i femení. Un nefròleg és un metge especialitzat en el ronyó. Aquesta paraula ve del grec antic nefro, que vol dir ronyó, i el lec, que vol dir especialista en... Nervi, nom masculí. Un nervi és una part del cos humà en forma de fil que comunica algunes parts del cos amb el cervell i la medul·la. Ens podem moure perquè tenim nervis, que fan arribar les ordres del cervell a la resta de parts del cos. Neurona, nom femení. Una neurona és una cèl·lula del cervell. Les neurones són petitíssimes i per veure-les necessitem un microscopi. El cervell està format per moltíssimes neurones, milions i milions, que formen com unes xarxes. Les neurones ens permeten pensar, estudiar, prendre decisions, recordar coses, llegir, escriure, moure el cos, etc. Obesitat, nom femení. L'obesitat és una malaltia que consisteix en un excés de greix en el cos d'una persona. Una persona obesa està molt grassa. Aquesta malaltia té conseqüències greus, com ara tenir molta més dificultat per caminar, per fer esports, per respirar. Les persones obeses tenen moltes malalties greus. L'obesitat pot ser deguda a moltes causes. Una de les més importants és no fer una dieta equilibrada. Oculista, nom masculí i femení. És el mateix que dir oftalmòleg. Oftalmòleg, oftalmòloga. Nom masculí i femení. Un oftalmòleg és el metge especialista en els ulls. Quan visites un oftalmòleg, et fa proves per veure si tens problemes de vista o malalties en els ulls. Aquesta paraula ve del grec antic oftalmó, que significa ull, i lec, que significa especialista en. També es pot dir oculista. Operació, nom femení. És la manera popular que tenim per dir cirurgia. Òrgan, nom masculí. Un òrgan és una part del cos humà format per cèl·lules que fan una mateixa funció important per poder viure. Per exemple, el cor, els pulmons, el cervell, els ronyons, els ulls són òrgans i cada òrgan té la seva funció. Orina, nom femení. L'orina és un líquid que ve dels ronyons i que expulsem del nostre cos per la ureta. Normalment és de color groc. Si quan fas pipí notes molta picor, pot ser que tinguis una infecció d'orina. Llavors, cal anar al metge perquè et facin una anàlisi d'orina. Popularment fem servir pipí. Otitis, nom femení. Una otitis és una inflamació de l'orella que pot ser deguda a moltes causes.
com ara una acumulació de mocs o bé perquè t'ha entrat aigua dins de l'orella. Una otitis sol fer mal i pot tenir conseqüències greus. Per això, és important visitar el metge quan et fa mal l'orella. Aquesta paraula ve del grec antic ot, que vol dir orella, i itis, que vol dir inflamació. Popularment fem servir mal d'orella. Otorrinolaringòleg. Otorrinolaringòloga. Nom masculí i femení. L'otorrinolaringòleg és un metge especialitzat en l'orella, la boca, la laringe i el nas. Aquesta paraula ve del grec antic oto, que vol dir orella, rino, que vol dir nas, i laringo, que vol dir laringe, i leg, que vol dir especialista en. Oxigen, nom masculí. L'oxigen és una substància química transparent que es troba a l'aire. Respirem oxigen i tots els éssers vius en necessitem per viure. A la Terra hi ha oxigen, però a la resta d'univers no hi ha, i per això els astronautes van equipats amb oxigen. Pacient, nom masculí i femení. Un pacient és la persona que va a veure un metge per a consultar-li alguna cosa, perquè no es troba bé o perquè es vol fer una revisió. També es pot dir un pacient és una persona que està malalta o que li han de fer una cirurgia. La paraula malalt també la podem fer servir per als pacients que tenen una malaltia. Pastilla, nom femení. Una pastilla és un medicament en forma de caramel que et prens per a la boca i que serveix, per exemple, per a curar algunes malalties, per calmar la tos, per treure el mal de cap. Els medicaments en forma de pastilla se'ls solen prendre els adults perquè els nens sovint els costa empassar-se-les. A vegades, en lloc de pastilla, podem usar la paraula especialitzada comprimit, tot i que la manera com estan fets unes i altres és una mica diferent. Pediatre, nom masculí i femení. Un pediatre és el metge especialitzat en nens i nenes. Vas a visitar-lo per a fer-te una revisió de creixement o quan estàs malalt. Els pediatres el controlen el pes i l'alçada i t'examinen parts del cos com ara les orelles, els ulls, els peus, l'esquena, la panxa o el coll. També et recomanen vacunes per a prevenir malalties i et donen medicaments si et trobes malament. Aquesta paraula ve del grec antic ped, que significa nen, i atra, que significa medicina, metge. Pell atòpica, nom femení. La pell atòpica és una malaltia de la pell molt seca que es caracteritza perquè surten unes taques vermelles que fan molta picor en zones com els braços, les cames o els genolls. Els aires acondicionats, el clor de les piscines, les temperatures molt altes o molt baixes, per exemple, afavoreixen l'aparició de les taques vermelles. Els nens que tenen asma o al·lèrgies tenen més possibilitats de tenir la pell atòpica. Quan tenim la pell atòpica, cal usar uns sabons especials, hidratar la pell amb crema i fer servir roba ampla i de cotó perquè la pell respiri. Penicil·lina, nom femení. La penicil·lina és un antibiòtic que cura malalties que han estat provocades per bacteris, com per exemple una pneumònia o una infecció en una ferida. La penicil·lina ataca molts tipus de bacteris i els mata o no els deixa actuar. La penicil·lina te la pots prendre de moltes maneres, com ara en xarop, en pastilles, te la pots posar en crema o te la poden injectar en una vena. La penicil·lina va ser el primer antibiòtic que es va inventar. Persona, nom femení. Una persona és un ésser humà, un nen, una nena, un home o una dona. Les persones són mamífers intel·ligents. Picor, nom femení. La picor és la sensació que tens quan, per exemple, et pica una abella, un mosquit o un poll. Quan tens picor, la pell se't posa vermella i s'inflama, i tens moltes ganes de rascar-te o gratar-te. Quan tens la varicel·la, també tens molta picor. A vegades una crema et pot calmar la picor. Piga, nom femení. Una piga és una taca rodona de color marró fosc, com un punt que et pot sortir a qualsevol lloc de la pell. A vegades pot molestar, però normalment no fa gens de mal. Si alguna piga creix o canvia de color, cal treure-la. Per això, si tens pigues, és recomanable que el controli un dermatòleg. Pipí, nom masculí.
És la manera més popular de dir orina. Pneumònia, nom femení. La pneumònia és una malaltia que fa que s'inflamin els pulmons i per això et costa respirar i tens molta tos i febre.